Son catalán, de Galicia, español. Vivín en moitos países e aquí atopei a miña casa. Di casa betah di sini, seperti di rumah sendiri, itu karena di sini keanekaragaman dihargai dan dianggap sebagai kekayaan. Di sini ada tempat untuk semuanya. That's why I believe in the independence of Catalonia. Nous sommes un peuple fier. Cela ne signifie pas que nous pensons être meilleurs que les autres, plutôt que nous nous aimons tels que nous sommes. Ich glaube nur an Beziehungen von gleich zu gleich. Und diese hat es zwischen Spanien und Katalonien nie gegeben. Hát nem lenne hasznosabb és igazságosabb, ha egyenrangú félként kezelnék egymást. Ez nem olyan nagy kérés. Представь себе, что кто-то будет решать за тебя, как воспитывать твоих детей, как заботиться о твоем здоровье, как управлять деньгами, которые сам зарабатываешь. Это то, что происходит с нами. Se decidi di andartene da casa tua, il condominio ha il diritto di impedirtelo? In narod je resnično plod stoletij, ki se ne more spremeniti. Država pa se lahko. Stát je dohodnutý způsob řízení života skupiny lidí. Ale když nefunguje, tak proč ho nezměnit? Razvijati se. Napredovati. Promijeniti stvarnost. Πρόοδος δεν είναι η εφεύρεση νέων δικαιωμάτων, αλλά το να μπορούν όλοι οι άνθρωποι να έχουν τα δικαιώματα που ήδη υπάρχουν εδώ και χρόνια, αλλά είναι προνόμιο μόνο των λίγων. Das ist gegen das Gesetz stößt. Bevor die Frauen wählen durften, war allein der Gedanke dran verboten. Before slaves were free, their freedom was illegal. Prima che gli omosessuali si potessero sposare, il loro matrimonio era illegale. Ponadto, dla tych, którzy twierdzą, że prawo jest nietykalne, wcześniej prawo w Hiszpanii dopuszczało karę śmierci. Teraz dopuszcza eksmisję. Czy nieprawda, że dobrze byłoby zmienić niektóre prawa? Συχνά, το να κάνεις ένα βήμα μπροστά προϋποθέτει να παρακάμπτεις κάποιους κανόνες που δημιουργήθηκαν για να διατηρούν τα προνόμια ορισμένων. Qué curioso, los que nos niegan el Estado propio son los que ya lo tienen. El derecho al que creemos ya existe. De lo que se trata es de que también lo tengamos nosotros. A que a ningún español le gusta que Bruselas decida cómo se hacen las cosas. Já chega de dramas. Portugal, México, Cuba, as Filipinas. O dia antes de alcançarem a independência, também era inquestionável que eram espanholas. Mas agora é que a Espanha as quer recuperar. Un cop més, els ciutadans i ciutadanes anem per davant dels polítics. Defensem idees perquè hi creiem amb el cor i la raó. Tenim arguments assenyats i objectius per tot el món. Per això neix The Catalan Project, per explicar el que som i, sobretot, el que volem ser. Però la independència no és el fi, sinó un punt de partida. En vista del panorama polític actual, és inevitable que ens n'avergonyim i ens expressem. Si no ens mobilitzem nosaltres, qui ho ha de fer? Els que tenen el poder? No són els polítics qui s'han de penjar les medalles, sinó nosaltres, que els hem portat a voler la independència i no al contrari. Però què passarà el dia després d'assolir la independència? Som molts els que tenim clar que una Catalunya, tal i com és ara, i representada a l'ONU, no és la solució. Si fem un canvi, que sigui de veritat. Que conceptes bàsics com educació, sanitat, justícia i llengua no estiguin en venda. Necessitem un projecte de país nou, fet entre tots. Comença a construir la Catalunya del futur a thecatalanproject.org. Entra i participa. Això és The Catalan Project. Un lloc de trobada per imaginar, per proposar. Una plataforma perquè tu decideixis com serà Catalunya demà.